El Teatre Cursal acollirà la representació del ballet Giselle el dissabte 22 de febrer a les 6 de la tarda en una funció solidària, que destinarà els beneficis al projecte de millora de l'atenció a infants i joves de la Fundació Altaia. Més d'un centenar de ballarins i ballarines pujaran a l'escenari del Cursal en un espectacle que sorgeix de la col·laboració entre Manresa Teatre Musical i el Ballet Clàssic Manresa, Manresana d'Equipaments Escènics i la Fundació Altaia. El que volem és canviar una mica la forma d'atendre els nens. Seguirem atenent-los amb la mateixa qualitat assistencial, però pensem que la medicina ara començarà una mica més enllà i no mirar-se només el nen com un malalt, sinó que el nen que passa per un procés que li requereix un tema de salut, no? I el que volem és poder adaptar aquests espais que tenim al Altaia per atendre els nens, per fer una medicina de cara als nens diferent, amb un model de salut que permeti al nen viure allò d'una altra manera i que acabi sent una experiència de vida, no una experiència trista, dolorosa o que li deixi un mal record. A través de la recaptació d'aquest espectacle, es col·labora a la campanya de participació i mecenatge per tal de millorar les àrees d'atenció a infants i joves de la Fundació Altaia. L'objectiu és renovar aquests espais incorporant-hi un plus d'humanització per poder aconseguir que el pas dels infants per l'hospital sigui una experiència de coneixement i creixement. La versió de Giselle, que es podrà veure el 22 de febrer al Cursal, es va estrenar el passat mes de juny a l'Auditori Agustí Soler i Mas de Navarcles. Raquel Pérez Pla de Llorenç és la directora artística de la proposta i Pablo Testa Grossbaum és el director coreogràfic de l'espectacle on hi participen ballarins de l'Escola Manresana, des d'iniciació fins als grups de perfeccionament que es preparen per fer el salt a l'activitat professional. Oferim que tots els alumnes de l'escola es puguin realitzar a nivell artístic, perquè a més de tècnica, el ballet clàssic no deixa de ser un art, i cada any es realitza una producció diferent on els alumnes tenen l'oportunitat tant d'explotar el seu coneixement tècnic com artístic. En aquest cas, aquest any, la producció era Giselle, que ja ha sigut una producció de bastanta envergadura. El ballet ja ha durat 2 hores, igual que la versió original, i ha englobat des dels alumnes petitons de 3-4 anyets fins als adults. Aproximadament unes 90 persones estan dintre de la producció i evidentment, hi ha hagut moments que s'han hagut d'adaptar per qüestions d'edat, els nens petitets de 3 i 4 anys no poden realitzar el ballet tal qual és a nivell professional, però sí que a partir de l'edat adolescent s'ha intentat fer el màxim de rigorós possible. Giselle és un ballet romàntic, ambientat a l'Alemanya medieval, on Giselle, una camperola, s'enamora d'un noble que, tot i estar compromès, la festeja. En descobrir-se la traïció, la protagonista embogeix i acaba morint, i és a partir d'aquí que l'obra es trasllada a un món màgic d'ànimes turmentades. Es tracta d'una peça emblemàtica del repertori clàssic que requereix un alt nivell tècnic.